Toni, has acabat dir que vol? Però què vol tu? Home, és que aneu carregats, segons llavors també bé. Sí. Quina surpa, perquè fas peix. Aquesta surpa, deixa-la, deixa-la. Que se queda enganxada? No, ara, ara, sí, es queda més... Amb això penjant. Bueno, jo m'he format, m'he deixat jo, ja l'he llevat. Ah, ja està. Pots llevar, llevar. Sí, sí, el que teníem d'any va ser negre, clar. Sí, en... Bueno, pues pla de recuperació. Sí, exacte. Li heu de deixar una vida sortida. Agafa-li així, agafa, sí, sí. Agafa fort. L'animal va arribar molt malament. Va arribar amb un hematocrit de 7%, un poc inferior, pràcticament no és compatible amb sa vida, i mos vàrem plantejar fins i tot fer una transfusió sanguínia, que al final no se va de fer, però vàrem estar durant els primers 10 dies que no sabíem molt bé si l'animal sortiria endavant o no. Gràcies a la feina que s'ha fet des de l'equip veterinari, la rehabilitació per part dels biòlegs, els voluntaris que col·laboren amb el centre de recuperació, durant pràcticament aquest mes que ha estat en el centre, l'animal ha estat molt tranquil, ha començat a menjar, ha agafat recuperació. L'accident que va tenir, que no sabem exactament què va passar, va perdre un ungle, però això no li impedirà que pugui pescar durant l'adaptació que té. A més, és una femella adulta que té experiència en pescar i tot això, no tindrà problema. 5 minuts, 10 minuts. Sí, 10 minuts, 5 minuts. El que vulgueu, però també... Podem entrar a escoltar. Se sàgrafa, no te preocupis. Tu la poses aquí, demà? La poses aquí, era segon terreny. La molla. La molla? Sí, molla, no?